¿Ya está? Sí, mira. Va, como si yo fuese al rap. A mi, què m'ha d'agradar? Doncs a tu qui t'agrada? No m'agraden les que van pintades com mones. Doncs tu t'ho perds, va, marxem! No, Rosa! Rosa, espera! Feliç. Deixa'm estar. Rufí, que no em sents! Però no em peguis, eh? Les mans quietes. Si no hi hagués cafè, ja et mullaries a la barca amb els altres. Un dia fas una sort i guanyes 4 quartos. I aquest, amb aquest rom d'escanyarrates, se'ls gasta tots. Ditxos cafè i qui el mena! Si no hi hagués cafè, ja foren morta. Pobres pescaires, i el cafè se us tanca i un dia en el taulell no hi ha beguda. I això és el cor de tots. I és l'alegria. Si no fies el cafeter, Rufina, és d'un home del poble. Ell i la barca ja s'haurien empatat contra les roques de fàstic que fa tots. Si el vent apreta i s'acaba el vermut, pobres dones, al llit hi trobaríeu mossegades. I res més. Saps què et dic, Libori? Tu i ell, 2 pagres per llançar! Què passa? A mi res. A tu res? Doncs per què crides? Ha vist un mal armat que l'empaitava. Tu, la fresca que vas pintada com un bot, pots riure? Veuràs el pa que hi donen amb un home. No serà tant. Que ho digui ta germana. Què vols dir? Què vull dir? Fes la distreta. Com si el cafè només fossin rialles. Si has vingut a ficar-te amb la família, ja te'n pots anar, sents? Deixeu-la, pare. Sí, potser sí que enfermareu la llengua. Era un noi ros el teu. I era francès. I et piulava com un Bernat Pescaire a mitja ploma. I ara què? I ara res. Ja ho veus, Rufina. Tan tranquil·la com sempre. Tan contenta. Tan mosca morta. Canyaràs, quin gobi. No et fiquis en les coses de les dones, que tu no hi entens res. Caterina, vine. Ara vinc. Anem, Rufí. I això? Fuig, home, no t'espantis quan és. 8 prises, 8 que són 80. Que ja va! Té, noi, no vull que es digui que el meu home no paga puntual. I generosa, al mig de tot Ruandina, però... Me'n dones un dels prims? Anem cap a casa. Ui, si te corres. Mira
que és maco. I tan escullerat. Si la pell fa bonic. Exagerades. No n'hi ha per tant, veuràs. Per barallar amb la misèria, més val anar mudat. I ara et ve l'hora. Després no tindràs temps. Ni sous, ni ganes. I a més, no vull que es digui que a la Rosa li ha faltat res quan s'ha casat. La mare, si hagués viscut, s'ho treia de la boca, per abocar-li puntes i més puntes. Si la mare no hi és, la Caterina també en sap, de brodar i de cosir roba. Caterina! No entris! No es pot entrar! Et cuides del cafè. Jo m'arribo a la botiga de Dubà Ormeig. Si venen... Esteu tranquil, no es trencarà cap copa. Val a dir que en tens sort de ta germana. No. Sí, això em distreu. I jo faria el mateix per ella, veritat? Bé, compto. Després fan córrer que li tens enveja. Deixeu-les dir. I tu què? Jo, noia... Jo sóc la gran. M'he de cuidar del pare. Tinc les mans més a to per aquesta feina. Jo sóc una altra cosa. Saps què penso? Que a mi el Rafel com a home ja m'agrada. Però m'agrada més... Què t'emboliques? M'agrada més tenir una criatura. Que és res de mal. És de debò que hi penso. I és per això que m'estimo en el meu home. Perquè així pugui tenir un noi que se li assembli. Amb els ulls negres i el nas fi. Que ets boja. I tu no hi penses? Jo no. Tinc altra feina. M'agraden els xicots. Perquè m'agrada. Sí, i m'agrada ballar, i que t'acompanyin a la font, i mirar-me'ls, però... Mira-te'l! Aquí el tens! D'això parlàvem. De què? Del pare de la criatura. No entris, no encara. Tu, que deixis la xerrera i que ja és hora de sortir amb el càntic. Un altre cop a la font. Tot el bon dia ja estaríeu anant. És jo i ella, si hem festejat i si ens hem dit tres coses. Entre calar i llevar i anar a la vinya i ella aquí dins no... Ja us vagarà. Què et sembla? Ja us vagarà. Diria que et fa ràbia que no vols que me l'emporti. Ai, no, no, t'equivoques. Tu també anaves a la font als vespres. Ara, que el teu sorell va capbussar-se amb l'ami tot i no li hem vist la ganya. Per què li dius això? Perquè s'hi fica. Però és que jo estimo ta germana, sents? Jo no sóc com els altres. I em tens la llengua. Què vols dir? Doncs vull dir que no t'hi mires. Si fas mal dient coses a una dona, que tu no et fa cap mal. Que no té enveja de ningú. Que duia ella sa germana i voldria que l'home que la tria l'estimés de debò. I no fos un brètol com un altre. M'ensenyaràs a contemplar les dones? Veus aquests ulls? Veus aquesta galta i aquesta boca? I aquest coll? Doncs mira! Perquè diràs una bestiesa. Sí, sí, més val que us expliqueu a soles. Doncs anem a la font. Porta'm el càntir. Avui, perquè és avui, però... Rondina. No, si avui faré tot el que tu vulguis, però demà... Demà seràs la meva dona i bugaràs de... Passa i passa. És eixorit. Com tots. Tots fan el tendre. Avui tens mala lluna. És ta germana i això del casament el que et mareja. No sé per què. Perquè tu et quedes sola i ara el cafè se't girarà més veïna. Sí, em sap greu separar-me de la Rosa. No per la feina ni per res. És que ella, distreta i tot, em feia companyia. I el pare és vell, i aquí tot cares d'homes, que tan bé és de menuda que et coneixen. Però per ells ets sempre això, la mossa, la noia del cafè de la Marina. T'ha de somriure sempre, mal que troni i s'ofegui de fum i de baralles. I després, a la cambra, ja estàs sola, amb el nord arrapat a la finestra. I aquest soroll de l'aigua. I cada dia, sempre el mateix. I les mateixes cares, sense arribar a sortir-ne mai. Sent cosa de tots. I de ningú. Caterina, un vermut! Caterina! No tens el vici de llegir el diari? Home, què s'ha de fer si t'avorreixes? Jo no n'he llegit mai cap. Què saps de lletra? Ell, t'ho diràs. Té un grapat de llibres. En tinc tres i en tinc prou. Jo me'n vaig. Adéu, gracieta. I tu els llegeixes? Són històries d'amor.
El sents, el morri? Ui, Eduard. I que t'agradarien? Són coses de París. Molt ben pintades. I fan plorar. Ah, uau, no ens encerronis. Sí, mira-te. Sabessis que les lletres que llegeixes aquí tot és mentida? Què més? Ja se te'n dona del que passa arreu del món si són pobres pescalles. Tu penses que en trauràs res beneit de la política? Jo ho veus. En tinc prou amb tres històries del temps passat. Les penso i les repenso i me'n sé trossos de cor. I de què et serveixen? Em serveixen per fer-me companyia i per imaginar-me que jo em trobo enmig d'aquelles dames i princeses. I el teu pare? No, què li vols? La mare li ha comprat tota una ampolla de vermut. No va dir res. Ves que m'expliques. Però tu l'has begut, que em fas la cara. Naturalment. Així de què rondines? Només vens al cafè per dir-ne queixes. Si tant de fàstic et feu. Em porto una prisa. Saps, noi, que et tornes massa mala bèstia? I fins em penso que et convé una dona, eh? Una de les que furen i retallen i tenen punxes. Com la Rufina. Però més pel meu gust. La carn més fresca. Què dius? Jo no entenc res. A desmenjada. Vols fer favor de dur-me una altra prisa? I no et farà mal. Ell? Rai que preta. No sóc com tu, cul blanc, que les empaites ja troben eixorit i galta fina. Avui, sabeu, he fet un bon negoci. Han vingut uns marxants d'allà a Cervera. Que són d'animals, aquests francesos, eh? 6 coves de barats i el preu a 15. A 15, mentider! Què et pensaves? Hi ha un peix que podia. Sí, fins la mare em deia, Claudi, mira que és consciència que això és peix per grumir. Per grumir, atura't, que se l'empassaran, aquests francesos. Si rebenten, bon profit els faci. Tens sort. Tinc sort i tinc dents i tinc paraules. Tu diràs, si quan passa un xai no talles i no els escures l'os, els de Cervera. Per això s'ha dit que s'ha de fer beguda i se'n farà. Que el rom és dels que pesquen, eh? Catrina, el rom. Vols tota l'ampolla? El Luar porta 7 endarrerida. Luar, no et fa el rom? Home, si el pagues... I tu, cul blanc? I tu, que no et veu la teva dona? Claudi, i és de debò que files cap a Amèrica? Això s'ha dit, però qui sap? Abans els homes hi anaven més a Amèrica. Es corria. Escalava més fort. No s'espantaven amb l'aigua de la mar. La veien grassa i plena de sous. Avui fa migra. I tu t'has mogut mai? Fins a Mallorca. Quan fèiem el servei. I oi, aquells masos. I aquells al·lots de Déu. I aquelles al·lotes. Sí. Vols dir quin tip de robar fruita, que ja et coneixem, Eduard. Buideu els vasos. Calma. El rom pateix dins de l'ampolla. Escolta, Caterina. Ja t'escolto. Com t'ha provat la sorra de Colliure? Per què m'ho dius? No et facis la garneua. Estàs begut. Princesa, ja saps què diuen els valents del poble? Doncs que la noia del cafè va anar-se no pas per entrar a la seva tia ni per res de diners. Claudi, quan veus t'allargues de la llengua i parles per parlar. Més val que callis. Sabeu a qui ha enterrat la Caterina? Força, i deixa-ho estar! No t'hi emboliquis! I què? El teu angelet s'hi semblava? Tenia aquella boca de gat d'aire? Claudi, això que fas no és d'home. I vés-te'n del cafè. Amb compliments a tu i ta germaneta. Au, calla! Les noies del cafè de la Marina! Prou, Claudi! Prou! Claudi. Què hi ha? Que vinguis cap a casa. Que no estàs bé per caminar pel poble i se'n riuen de tu. Qui és que se'n riu de mi?
Mireu-se'ls, mireu-se'ls. Qui és que se'n riu de mi? Tu en tens la culpa, tu, que el fas veure. Jo? Ara te l'escoltis, aneu cap a casa, ja n'estic... Claudi, què fas? Deixa'l estar, Caterina. Deixa'l estar. Ben lluny, on aniré. Eh? I tu, del t'atendre, vindràs amb mi. I la mare que la colgui. Ella i totes les dones de la terra, que totes són iguals. Tindrem beguda dins una barca gran. Roma tot hora, eh? Sota la vela i sota el sol i sempre a l'aigua del mar. I si un dia topem un moll ben escurat, ben ple de lladres, dones com escorpres, Claudi, de vermelles i punxegudes, es vendrem la galta i ens en riurem. I sentirem com ploren. I després fugirem, però a mar lliure, cap a un país estrany. Esteu tranquils, esteu tranquils, no us pagaré més copes. Ben lluny me n'aniré. Ben lluny! Quan està així, no és pas que vulgui ofendre. Ja és home per la feina i per fer l'home, però aquest vici... Jo no ho volia pas. Va ser el meu pare. Compreneu? Jo... la meva criatura. Mal que tingués l'estampa d'aquell brètol. La volia per mi. I el pare... el pare es pensa que així ja està acabat i no se'n parla. És un bon home. El pare sí, ens estima. Però primer de tot són aquests vasos. I aquest cafè. I el que diran el poble. I els que venen a renegar i a doblegar les cartes. Carina, on el pare no s'hi fixa. Si jo em moro de tristesa. Tu, Salvadora, mira'm si això es mostra de riquesa. Les orades, les veus, encara piulen i són grasses. I el dent com badalla. Tots els que en mengin veuran si sap gastar-se'ls al divori i si la mare escup escata fresca i peix del millor peix per la menuda. Però què feu? Esteu altaparades, que ha passat alguna cosa? És de sempre. El Moreno, Luar... que han fet beguda. I el teu noi? I el meu noi? Hi han hagut baralles? No, pare, no. No s'ha trencat cap copa? I ara? No puc deixar el cafè, no hi ha manera. Val, que em Déu. Vinga, ajuda'm a recollir, que hi ha molta feina. I la menú d'on és? Demà tenim casori i el més calent és a l'aigüera. Te'l miris tant, que el gastaràs. Creus que sóc bonica? Que sí, ho crec. Ets la més bonica del poble, de tota la costa i del món sencer. El teu promès t'ho deu haver dit moltes vegades. No, ell no diu aquestes coses. És eixut. Però tu l'estimes? Crec que sí. Creus que sí? Amb el temps l'estimaré més. Quan tinguem fills, i el conegui millor. Tu l'estimaves al francès. No vull parlar d'això. Digues, l'estimaves? Em deia coses molt boniques. Era guapo el fill de seva mare. Si el torno a veure, el mato. I com ho fèieu? Deixa'm en pau. Ai, vull saber què em passarà demà. Ai, ja ho veuràs. Són coses que no cal explicar. Surten soles. Et tocava així? Sense treure't la camisa? O te la volia treure de cop? Atura't! Prou! No tens vergonya, o què? Si no m'ho expliques tu, qui ho farà? Va, ja n'hi ha prou, Rosa. Fa mal? Al principi. Una mica. Però abans te'n fa molts, no, de petons? Sí. Per aquí? Sí. I per aquí? Sí. I per aquí? Sí!
encara molts petons. Molts. Si l'estimes, tot anirà bé. La mestra! La mestra! Amb l'any som precedents, paguen el dot amb caçada. Senyorets, som caganers, que s'acaguen a sa platja. Rosa, ajuda'm, que tu te la saps, aquesta. Què voleu? Mirar-te una miqueta. I ara? És l'últim dia que vius en el cafè i ets la menuda. I ara que et tinc sobre els genolls, em sembla que m'estic contemplant la teva mare. Perquè era igual, igual que tu. Jo voldria dir-te que ets un xiquet escorredissa i ets massa criatura i jugues massa i t'ha arribat de tenir seny com ella. M'entens, Rosa? M'entens? La Caterina és més quieta i entenimentada, però tu... tu ets un franquet. El teu home voldrà que siguis tota per la casa i per ell, i el cafè de la Marina t'haurem perdut. Què teniu, pare? Què vol dir tot això? Vull que t'assemblis ben bé del cor i el pensament a l'altre, a la que et va dur al món. Era tan tendre i en tants miraments. Però jo no vull llevar-vos l'alegria. I a tu tampoc. Déu meu, però que plores. No és res, pare. No és res, ja em passa. Ai, Rafael! La germana no ens deixarà del tot. I tu també un dia et casaràs amb ella. Però no és hora de cares llargues. No vull llevar-vos l'alegria. Ara tu, Rufina. Si em fa vergonya. Vergonya. Tres, vols veure com estàs de cames? Si fa tant temps, Rufi. Què? Yeah, no t'engresques? Primer els nubis. I fins jo ballarem la Salvadora. Avui s'ha de ballar. És allò. No corris. Que m'has de dir que vas massa feixuga. Tu ets boig. Renyi res, Rufina. Doncs jo us dic que és una gaia festa. Fam, Gibernet? Conti, que us amuseu. Són valents, aquests pescaires. Això, dies. Si vinguéssiu l'hivern a la barcada, sabríeu que és patir i suar i mullar-se. Tot per res. El mar no hi som estat ni una vegada. Em plau molt més la pesca de la línia. No em cansi pas, fillets. I si n'atrapi, som morús. Adéu, Monsi Bernat. Una altra prisa? Som-hi. La Caterina és una flor de maca. Sí, Monsi Bernat està de broma. Aquest francès sembla una mica ximplau. Que se l'està, negocis del Libori, que l'ha convidat per coses d'ell. Monsi Bernat. Si us vol la Caterina? Vol dir? Jo no en sé gaire, eh? Va, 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 va. Té un bell cos, la Caterina. És filla del seu pare? Que
penso que aquest francès que diu que pesca amb canya ja té la boca a l'am. S'han atipat com mules marselleses i ara nosaltres recollem el vidre. Sí, com lo conill s'esmull la convidada. Però resta el millor, resta la Caterina. Sí, Bernat, bona nit. Vos en aneu? Ah, pas és dia de feina, ni modista. El mariatge, el repàs. Cal reposar-se, es treu l'as de treball. Sí, compti. Per tots nosaltres s'ha acabat la festa. I ara tornem-hi? És allò, la vida. Domatge que partiu. Vaja, a reveure. Oh. Aprofitem aquest moment de calma per parlar una miqueta d'un negoci. Ah, si vos he de ser franc, si li vori, vos diré que l'afera no du pressa. Jo som vingut perquè em plau la festa, perquè em feia molt de ple la convidada. Més us prego que deixéssim la garnatxa i parléssim un pic de Caterina. Bernat, què hi pinta aquí, la noia? Jussum ha estat una ànima seriosa. Des que fou la difunta, la Viera, des que fou enterrada, vos ho juri pel bon Déu. Tot una ànima seriosa som estat jo, pas caçador de filles. A Banyuls vos diran si ha pas home, més delicat en tot. Oh, ja hi conto. Més, som solets, sabeu? I allà el mariatge amb una d'allà dalt no em fa menjar. Som coneguts. I pensi que de fora, per el vostre país, atraparia una dama per mi. Pas bé per ara. Pas malaltís. Puc agradar la casia. I som posat els ulls
En la minyona del cafè? La vostra Caterina? Ja sou llargs al meu mas. Els meus aferes grimpen prou bé. La cibernat, la noia, és delicada. Ja, ja. És delicada i tendra. No és mal profit que vos devingui gendre. Però, de sobtat, no hi comptava. Què en penseu? Si ella hi ve bé, per mi no em desagrada. No us desplau pas, monsieur Bernat, per gendre. No, no em desplau pas. No, no, ben al contrari. Doncs passeu-li el mot a la minyona i pas pus per avui, demà que no respongui. Vinga. Vinga. I ara per mon repòs. Vaig a la fonda. I... Romeu, si us convé. Que em sembla un somni. Veureu, em sembla que és que esteu fent broma. Los banyolencs no són gota trofeides. I quan parlem, no fem pas bromes. Així ha parlat. Aquesta convida a la casa. Sí que estàs content. No n'has tingut prou? Ja està fet. Sardina al col. Fet i pastat. I què? Que anem per l'altre. José Bernat es casa amb la pobilla. La Caterina. Us ho juro que s'hi casa i de pressa, m'entens? Bona parella hi fa. Què m'hi dius? Veuràs que ell és un dèntol una mica picat. No és dels més tendres. Amb riquesa tot prova. És un sant home tocat i delicat, si ho sabéssim. I està enterat. De què? Home, de l'altre. No, això no s'hi fix, els francesos. No són gent tan mirada com nosaltres. Jo me'n vaig a parlar amb el secretari. Caterina, surt un moment. Que ha passat res de mal? Ui, que ets bona comediant. Aquell francès no et traia els ulls de sobre. Monsieur Bernat? Que és feixuc. Quin home. Si no fos perquè paga i perquè compra, i perquè el pare no t'un no. Em fa fàstic, Monsieur Bernat.
Si són tots els francesos tan aigualits i tan poqueta traça, per mi que es quedin allà dalt i es morin. Sí, sí, fas el paper ben fet. Pinta sola. Què voleu dir? Que ja ho sabem. Què passa? Que ja ho hem enraonat amb el teu pare. Ai, noi, vosaltres sí que esteu de broma. Per què he ballat un ball? Jo no podia desairar els convidats. Sí, sí, no et moguis. A mi deixeu-me estar. Voleu les cartes o què voleu? No veus que ja estem entretinguts? Et toca. Ja hi corro. Escolteu, pare, que passa alguna cosa? No passa res, eh? I passa molt. Pobilla, hem de parlar tu i jo. Com vulgueu, pare. Què et sembla el Banyolenc? A mi, què em sembla? No sé, Bernat. Ves que us diré. Un sant home. I res més? I una mica ple de ventre. I res més? I un bon xic inflat d'esquena. I res més? I el sopit, com una salpa. I res més? Què us diré? No m'interessa el Banyolenc. Tampoc m'hi he fixat massa. Doncs, noia, jo et demano que t'hi fixis. Per què? Que et fixis en els sous que guanya i els masos que té i el desori de magatzems. Que bon profit li facin. Es veu que no m'explico, Caterina. Es veu que no. Tu no t'has adonat d'alguna cosa? No has comprès que el Banyolenc... Menjava i apretava de vi. Tots els francesos són gent de vida i bon ullal. Escolta... Tu no has vist que el Banyolenc es mig fonia quan ha ballat amb tu? Sí, és de la broma. Pels seus anys déu-n'hi-do. I és cert que apreta. Ja ho he vist. Però jo feia els ulls grossos i ell no apretava, fi de mal. Els francesos ballen així. Però el pobret patia. Què vol dir el Banyolenc i tants misteris? Vol dir que el Banyolenc pensa casar-se. Que l'ha picat l'amor i que t'estima. Vol dir que tu seràs la seva dona i ja no patiràs. De cap manera. Pare, no. No. No sóc tan desgraciada. Amb aquell rap, voleu que me la segui? Pare, per Déu, que encara no sóc boja, eh? Una sort com aquesta ha de trepar-se mal que es cremin els dits. I ben de pressa, i no deixar-ho refredar. Mossí Bernat diu que t'estima i jo li he dit que ni pintat per gendre. Això us heu compromès? I li he dat paraula. Caterina, on vas? On eres? Seu i menja. Amb la panxa plena, la beguda et passarà més ràpid. Creia que quan jo t'ho digués et posaries a saltar i a ballar de tan contenta. Perquè hi ha dinar llarg i ell és un home com un senyor pel compliment. Però no enteneu que a mi m'esvera pensar que un home així em besi la boca. I qui vols que te la besi, Caterina? No fem el met i remenem les cartes i escapcem. I què surt? No surt la groga, ni l'as, ni el rei. Et surt el tres de bastos que ja pot llençar el foc. Aquí, en el poble, colliràs gran cosa darrere el taulell.
Quin home vindrà a casar-se amb tu i a festejar-te després del que ha passat? Digue'm prou, què escolta. Pare, prou. No ens enganyem, pobilla. No vaig llançar-te de casa meu, ni un os, ni una costella et vaig trencar, perquè sóc el teu pare. I perquè vas obrir-me la desgràcia i... El cafè és el cafè. Has anat a conviure. Hem mort el rastre, però aquí no baden. Aquí s'explica tot. I tu mateixa ja veus que jo sóc vell i vindrà el dia que hauràs de recollir i passar comptes. I al topí et trobaràs quatre espines i un gat renegant sota la porta i res més, sents res més. Que som pescaires i pobres escurats. Ja ho sé. Pare, ja ho sé. Tot això, ja ho sé. Doncs ara pensa que arriba el banyolenc i diu: entesos, arrastro d'as i és per mi el pollastre. Que el banyolenc et té com una reina. I allà dalt no en saben res. I les madams et fan un cop de cap sortint de missa i esquena de llapí i gigot amb salsa. És que aquest home, pare... No sé com dir-ho, però és que a mi em fa fàstic. Que no te'n posis trista, Caterina. Pensa que és una sort. Què hi ha pressa? M'has espantat. Et sabrà greu que segui? No em fa gràcia. Sol amb tu i el rom. T'equivoques. No et diré que si em trobo alguna garsa, sigui qui sigui, saps, no m'hi aventuri, però amb tu no. Tu em fas massa respecte. Doncs l'altre dia es veu que no te'n feia. Que me'n vas dir? Jo l'altre dia anava gras de prises. Què vols prendre? Res que cremi. Porta'm el pot d'anxoves. I cap gota. Aigua de canti i prou. La Rufina ja ho ha escampat per tot arreu. Què passa? Que la Rufina ja ha sucat Tiberi amb tu i el banyolenc. Diuen que et cases. Sí, dona, et facis la distreta. Suposa't, doncs, que és veritat, que em caso. El pare ho vol així. I tu? Jo no compto. Faig el que em manen. I endavant. Que ets viva. El banyolenc. Negocis de garnatge... amunt i avall, sí, sí. Llogueu cadires i arrel l'entrada, és grassa, la comèdia. I Monsieur Bernat s'endú la Caterina cap a Banyuls, que és un país de banyes. I a tu et sabrà molt greu. Jo el que voldria és amorrar l'estampa d'aquell dret. Si me'n recordo del ball que vas ballar-hi i dels ulls que hi posava. Això ho corre. Ja tens raó, ja teniu pell, les dones. Després dels plors, després de tot l'escàndol,
El mascle fuig, la guiula es queda sola, ve un nensa de Banyuls que compra i paga, sorra al damunt i engega la tenora que no està res. Ja, ja teniu pelles, dones. I tu què saps? Tu no saps res! Perdona'm. Caterina. Ben mirat, tens raó, i en aquest assumpte no hi pinto res, jo. Ets ben senyora de tirar per la ruta que et convingui. Per l'única que puc. No em faig càrrec. Però ets mala guanyada, Caterina. I tu què? Quan t'embarques cap a Amèrica? Quan el Roger s'afaitin el bigoti. Dones l'has dit? No, no. Sí que m'embarcaré. Que tot això és tan negre i tan suat i tan farcit de rates. Urbana, que se'n xava. El que és la gana no l'has perdut del tot. Fem per la vida. Què fas, Clavi? Ja veus. Quan és aquesta enxava? Tu mateix. Et va bé? Molt ben pagada. I a tu, com et prova la nova vida? Em prova molt bé. Doncs no se veu massa contenta. 15 dies de casada ja te m'has quedat muda. No tinc temps per parlar amb tu. Ui! I el teu marit, què et sembla? Has fet negoci i t'ha tocat la sort de la Rufina? Té mal geni. Sí, sí, ja veuràs. Tots els marits solen tenir mal geni. I després veuràs que això dels casaments és un peix sense gust i part d'espina. Per aquest motiu no vaig voler embarcar-me. Ai, els casaments! En va ple, Rufina. Ves quin mal et feia, ma germana. A mi cap. A tu cap? Doncs aleshores? Però si jo no di mitja paraula. No cantes res més d'ençà que et lleves. Hi ha coses en el món que no s'amaguen. Respiren sempre. Per les males ànimes. Cap de vell algú que pot provar-ho? Se sap el que va fer la Caterina a Colllibre. Se sap. I què t'importa? A mi res. Que potser és la teva filla o algú de casa teu. Oh, i no, ni ganes. I tu, tant que crides.
Vés a saber si no has amagat el dent o l'anàs d'algun burot. Veus quina mossa? És que no penses que la Caterina és germana meva? I ha estat tan batejada com tu i com jo. Però no s'encerrona un sant home, comprens? No se l'enganya. Qui l'enganya? El teu pare. Mentidera! Senyores, a veure si estem per la feina. Algú ha vingut a comprar? Jo mateixa. Vinga. Potser tens enveja, que es casi amb un home ric. Ai, fuig, què dius? Que et creus que el Banyolenc li fa cap gràcia? Pot esperar una millor sort? Perquè una sigui pobra, no és masella. La Caterina és dona de carn i ossos i té el seu sentiment per l'escanya. I es sacrifica pels demés. I escolta la veu del pare, que no pot comprendre les coses que ella sent. I tu, Rufina, que li has anat posant la mala fama. No li pots descordar les espardenyes. Rosa, la mare ens espera a casa, sents? Bon dia a tot el personal. Bon dia, Caterina. Dóna'm mitja dotzena de sardines i anxova, una lliure. I què? Com t'ho prepares? Diuen que el teu promès és a la fonda. El meu promès? No et facis la distreta. Tu t'ho mereixes tot. Jo l'altra vegada ho deia enraonant amb el Rufí. És que sí que ha fet sort, la Caterina. Però esclar, cap noia s'ho mereix com ella. La més reposada, la més bona, la més treballadora. Rufina, què t'agafa? Com que és un tros de sucre, la Rufina, i a tu et du voluntat. Ella és un home que pels seus anys conserva bona planta. Ja és per fer perdre el seny. A mi no m'ha fet perdre un punt de mitja. Ni em farà perdre res. Aquí el tens. Gràcies. No et planyis. Altres en el teu lloc? Guaita, Rufina, el dematí ja m'he rentat la cara. Amb sabó i tot. Què et sembla? Diria que t'han dit alguna cosa. Jo no l'entenc. Doncs vés a casa del mestre, que t'ho expliqui. De raspall ja en tenim un per la roba. I no necessitem la teva llengua. Bon dia, Caterina. Bon dia, Eduard. Una altra prisa? Avui s'acaba l'oli. Ja m'ho pagaràs, per això no has de patir. Saps que penso una cosa, Caterina? Em dol que et casis amb aquell escorpre, amb aquell Banyolenc. I què vols fer, Eduard? Jo no sóc criatura. Les dones ens vam de casar. Mala guanyada per ell. I pel tontat de la Rufina. I pels que parlen de tu que no em coneixen. I tu em coneixes molt. Més del que et penses. Tu no ets com les xicotes que es fan ara. Tu ets d'un teixit i un cor de més moneda i de més lluïment. El Luar els deixa dir, però el Luar et guaita. Bé sap que les teves penes són per anar en un llibre. Aquests perduts no hi veuen res. Quins homes? Tant tu com jo, Luar, són poca cosa. Li tu somies, qui sap. Somio? No ho creguis, Caterina. Mira, jo encara em faig l'arròs tot sol. Si arròs ens queda, hi poso un dit de greix a la cassola si a tall de bullir. Vull dir que dones ni la cua ni el fum. Sol com un pagre. Ara, sé quan calava i era jove hagués ensopegat una xicota, així com tu. Jo et dic que no em mullava. I em veuries patró d'una trenyina amb tres bots i un ormeig dels que no fluixen. Amb una dona així com tu. Imagina't. Ara pots riure. Ara rai que no pica la morena. Però ets mala guanyada, Caterina. Pel Banyolenc. I per parlar dels altres. I què vols fer, Eduard? Si no t'ho tries.
I en el món tu has d'aprendre com t'ho donen. Però l'amor... Què en saben ells? Se'n fumen. Deixa'm sol, vés cap a la cuina. Au, de pressa. Què hi ha? És aquí. Surt de la fonda. Hem de parlar, jo i ell. Vol dir el teu nupi. Au, anem. Que tot rutlla com un sucre. Caterina! Vestit del teu pare. Encara està prou bé. I és de vellut bo. Ara te l'emproves. Te l'hauré d'arreglar una mica. Tu ets més alt i més ample. Ell era prim com una anguila. Allà on vaig no em fa de fred. No cal que us amunyeu, mare. No estic acostumat a anar ben vestit. No diguis bestieses. Vols anar amb l'olor de peix enganxada a la roba? Què vol fer-hi? Sóc pescador, jo. Anava tan elegant quan ens vam casar. Tenia cos de pobre, ton pare. Tot li queia bé. Us he dit que no el vull, mare. Quedeu-se'l, és l'únic record que té. S'haurà de baixar a la vora. Que no m'heu sentit. Per què te'n vas, Claudi? Ja ho sabeu per què me'n vaig. Sí que ho sé. Massa, ho sé. Però crec que t'equivoques. Tornaré aviat i carregat de duros. I us compraré un vestit que semblareu una princesa. Jo no em vull de vestits. Endavant. Endavant. Passeu, passeu. Què voleu prendre? No vull prendre res. Seieu aquí, sisplau. Amunt, monsieur Bernat, sóc tot orelles. Dolçament, adolçament, monsieur Libori. Vos vull mostrar el bijou. Què vos ne sembla? Un anell de primera. Val molt sous, aquest bijou. Són pedres veritables. Ma germana sabeu, van comprar-lo a Perpinyà. Pas que és un bijou de pobres. Monsieur Libori, jo vos lo portava ple de bonur, amb el cor gras de joia, i pensava en la meva Caterina. Però què us passa? La vostra garça, pas que serà la duna d'aquest home que vos ha estat loyal. Què vol dir això, monsieur Bernat? Pensi que us ho dic clarament. I pensi encara que vos haveu estat, monsieur Libori, un saligó i pas un honest home. Monsieur Bernat, no m'insulteu, no hi passo. Els banyolencs són ben rasats de llengua. Pas que pelen aquí, monsieur Libori, en raonem ben clar. Però expliqueu-vos. La Caterina té els seus amors i té la seva història. I jo ho passi per tot. Més jo no passi per ser l'amusament de tot el poble. I que el meu nom serveixi per fer balagues amb els vostres enganys. Que si a Colliure li vol fer perdre la seva criatura, que era d'un mal tallar que la xaquida... Si li veuré, jo som un honest home. Jo m'estimava molt la Caterina. Per servir d'amusament, bambeta. Els banyolencs tenim honor. I els altres tenim molt més humor. Doncs què us pensàveu? No sé, Bernat, us creia un punt més home. Vos sou cabal del sant de les calúmnies, del que es diu del cafè de la Marina i de la mala sang de tot el poble? Pensi que inútilment vos escalfeu. Les coses les som vist i les som pensat. Ma Silibori, sou un saló. No la
heu sentit, les canyafrares? Torneu-se'n a Banyuls i que us escatin. O si no, a cops de rem. Oh, cap violència, Monsieur Libori. Fora gros d'homatge que us escalféssiu per això. És una fera que no ens ha sortit bé. La marxandisa no era pas del meu gust. La vostra mà. La meva mà? Aquí la teniu. Els banyolencs, no et fem la sang dolenta. Us va, què ha fet dia? Au revoir, madame. Vosaltres què mireu? Aneu-vos-en cap a casa. Caterina, aquest món és un calvari. Un banyolenc no es casa amb tu. No es casa. I ho dius amb aquest aire d'alegria? Si sabéssiu quin pes m'heu tret de sobre. Que ets boja. Ja ho saps per què no es casa? M'ho penso. I aleshores? I aleshores teniu raó. Però per Déu, paciència. Paciència. Ja està dit. I jo no hi compto. Comprens què faran aquestes bèsties? Comprens què inventaran per ensorrar-me? Em sembla que els senti a tots. Guaita el Libori, volia engalipar amb esquena trampa i el banyolenc s'ha endut l'ami i la fluixa. Això mateix diran, i tantes coses. Si és contra mi. I que no et sóc pare. No val res el cafè i tot el que hi ha dins. Pel que ha passat no han de patir les copes. Caterina, obre els ulls! Després de la desgràcia es va dir, però van tapar les boques. El banyolenc ha estat l'enveja i no ha callat ningú. Ha sortit colliure, ha sortit el que saben i no saben, i tothom hi ha sucat. I la Rufina més que tothom! I has vist aquest sant home com li han inflat el cap. I ara suposa't quan vegin que tu et quedes amb l'espelma i ell fuig cap a Banyuls, negre de tinta com un calamarot, fent que l'enganyen i que el cafè volien estafar. Que diguin! I el cafeter? Se'ls pot mirar en decència quan n'amaguin el nas sota les cartes i s'enfumin de mi? Tinc pell bregada, però també tinc geni. I no ho aguanto! I hem de plegar i fugir! Vendre'ns el vidre, demanar caritat! Prou, pare! Sóc jo que tinc d'anar-me'n. Escriurem a la tia. Em donarà feina. Aquí al cafè jo us vindrà la Rosa i el seu marit. No et diguis més bestieses, que no saps res de res. Si sou vos, pare, que esteu atabalat. Jo me n'alegro d'això del banyolenc. Jo estic contenta. Tindré motius per anar-me'n d'aquest poble, per no veure ni el Rufí ni la Rufina, ni veure les mirades que m'insulten. I seré lliure, compreneu? Ben lliure. I viuré del treball. I no d'un home que era un sac de llardons i em feia fàstic. I jo què sense tu? Però teniu la Rosa, i teniu el cafè, teniu les copes i les ampolles, i us sentiu ben amo. I salveu el cafè de la Marina. No em saps comprendre. A mi, pare, sabeu? Pel cap m'hi passa com tot un gran rampell de bogeria. Una barca amb tres pals, neta de veles, sense ningú en el pont, que fuig ben lliure, qui sap a on. Sabeu? Jo en tinc la culpa d'això que m'ha passat i del que penja. Vos m'ho heu dit i tothom ho repetia. Però si en tinc la culpa, l'he pagada. I tant, si l'he pagada. Vos ho juro.
fots, tu, aquí? Que ara no ets Amèrica? Ui, ui, ui. Em gasteu aquesta boca. I donem un pernot. Potser així fluixareu. Begudes cares, eh? I la moneda... d'aquí per endavant. Ets tot un home, tu. Doncs sí, senyor. Me'n vaig a Costa Rica. I en què es menja? Amb els dits. I és bona terra? No ho vas saber. És molt lluny. Això ja em basta. I què hi faràs? M'hi torraré l'esquena, com un lluert. Tenia unes preguntes. No hi portes res pensat? Home, em portaré... esclar que sí. Veureu, la meva idea és posar-hi un cafè. Tu, cafeter? Passaràs la canya i els perruguers no em tastaran ni gota. No és feina per tu. Això ja ho veurem. Tria d'un altre ofici a les Amèriques. Això deixeu per mi. I us dona gaire? Ah, com va. Tens de la misèria dona per una llesca i una anxova. Quan la guerra... imagina't, aleshores anava bé. Però ara, si els pescaires... tu ho saps com jo. Que fes els a les festes i pagar mai. Jo preguntava... perquè pel temps que torni de l'Amèrica, com que aleshores ja s'obri l'ofici i un vol dur els ossos a colgar en el poble, si he fet quatre diners, jo puc comprar-lo, aquest cafè. Quan tornis de l'Amèrica ja m'hauré consumit al cementiri. Això si tornes, i allà dalt no et pelen. Que amb el que ets de pipaire i de tronera, hauràs de fer cent ulls perquè no es ratllin. I què, amb el banyolenc? Tu també xiules? Deixa-me-la dormir, la mossa. Escolteu bé, Libori. No creieu que aquest món no té cap gràcia si en el moment que et ve una bogeria el pensament t'espantes i recules i no la fas? Millor no et sé comprendre. Mireu, ja em comprendrà la vostra noia. Deixeu-m'hi sol. Tinc d'acomiadar-me i no vull nassos al voltant. Què intento? És a dir, que tu em manes. Us ho prego. Si ho dius així... però no la mereixis. I si vols res, jo sóc dins la cuina. M'ho ha dit la teva mare, que t'embarques. El passatge és aquí. Veus? És l'Amèrica. Un bitllet d'emigrant no val gran cosa. Però... vol dir unes llunes desinflades sobre el mar gran. La manta a la coberta. Uns dits en unes cordes de guitarra. Les cançons dels italians que riuen bruts i estivats dins el celler de proa. I després vol dir molt, potser fortuna. Pala de Fogoner. La trista màrfaga o l'hospital. Quatre dents de negre blanques de llum que xisclen mentre peta un sol de foc damunt de la camisa. Un camp de cafè. Verd. Una taverna amb la púrria del món i la got de canya. I al capdavall potser vol dir una dona. O moltes dones, qui sap. Fa gràcia que un bitllet d'emigrant tan curt de lletra pugui dir això. No trobes, Caterina?
aquella bogeria, allò que el cafeter no sap comprendre. Veus? Tot s'allunya. L'Amèrica, les llunes, la guitarra, les cançons dels italians, tot crema. Veus, ja ha passat. Veus si era poca cosa, el bitllet d'emigrant. Què vol dir tot això? Tu, Caterina, tampoc no ho saps comprendre. Les Amèriques... Lluny, tot això, molt lluny, no en queda rastre. I aquí... Fa un sol i es veuen les antenes, la fusta de les proes amorrades, els vidres del cafè i la teva galta. Els teus ulls de patir. No saps comprendre. Què et penses que sóc jo? Que sóc un brètol perquè em vaig barallar amb la meva mare, perquè t'he dit el que t'he dit. Escolta'm, digue'm que sí d'un cop. És de debò? Però què passa, Claudi? Que m'ho preguntes. Mira, Claudi, jo abans he de parlar-te. Vull dir que... si el teu cor se m'acostava i ara és a prop del meu, més que alegria i més que tot, és aquest foc que sento i és aquest respirar. Però respon-me, això que fas amb mi, aquestes paraules, t'han sortit de la sang? No és bogeria? No és com jugar-t'ho a carai creu? Escolta'm, jo estic perduda, però tinc molt d'orgull i sóc molt dona. Comprens el que et vull dir? És que m'estimes? Eh? No és una caritat? Si tu t'haguessis casat amb el qui fos, amb aquell brètol, o el marxant de Banyuls, saps, Caterina, jo et juro que no anava a les Amèriques. En pots estar segura? Que et seguia i t'olorava el cau i les finestres i el que et tingués al llit, fos el més home o el més valent, et juro, Caterina, que t'agafava i te m'enduia amb mi ben arrapada contra el pit. Caterina, ja l'has entès? Libori, allò que us deia del cafè, du pressa. Com s'entén? Doncs que ella i jo... que ens casarem. Tu? Et casaràs amb la noia? Jo? No us vinc de gust, no em voleu, per gendre. Home, és que francament... No, ja m'agrada, som el que hi ha al poble, déu-n'hi-do. Però... no te'ns has tornat boig. I a tu què et sembla? A mi em sembla molt bé, pare. Vull dir que això ja fa temps que me l'estimo. Tu l'estimaves? Sí. Pel viatge? És fum. Això és el viatge del cafè a l'estació, carrega ampolles. I aprendre a no vessar-les quan s'aboquen. De passada vaig a presentar-vos la meva dona. I ara, ara vull que escolteu bé això que us vaig a dir. Del Claudi no se'n riu ningú. Ni dones, ni homes, ni ningú. Però d'aquesta, de la Caterina, de la meva dona, d'aquesta no se'n riuen ni la toquen amb l'alè, ni amb els ulls, ni amb les paraules. Per això d'aquí endavant, si algú en raona del Banyolenc, o parla de Colliure, o del Coll del Diable, que es confessi. M'heu entès bé, companys? I tu, Rufina, si mai tornes a dir ni un gruix d'espina, si tornes a portar les dents corcades al nom d'aquesta dona, jo et sucaré en el mar com una gossa de les que duen ràbia al cos. Ei,
i ara la tria. Què es vol prendre? Jo pago i jo serveixo. Tovalló! Ampolla! Què es vol prendre? Aris! Més coses, Nibona! Tu què hi dius, Nibona? Que el cafè és el cafè i que si s'estimen... Que brull!